reubicar un dels dos equips del centre d'atenció primària Sant Pere al barri del Carme. Aquesta és una de les grans propostes del programa electoral d'Esquerra Republicana Reus i que ja figura també entre les previsions de CatSalut. Una aposta que, segons el partit, descongestionaria el centre que actualment atén més de 40.000 persones. El barri del Carme també és un barri amb una població prou envellida, en què necessita doncs, aquests serveis els més pròxims possibles, els més propers possibles. Fins ara ells aquí han de fer molta atenció domiciliària i el fet d'apropar el CAP doncs, a la població és un dels avantatges primordials que hi veiem. Ens estem plantejant el desenvolupar i potenciar tota una estratègia per tal de donar a l'atenció primària elements de molta més resolució i d'empoderament. Fa que ens haguem de replantejar les ubicacions, els espais, perquè entenem que aquests equips han d'assumir una sèrie de tasques. Segons el partit, encara s'està estudiant quin solar del barri del Carme podria acollir aquest nou equip del centre d'atenció primària.